A Formentera, dilluns que ve començaran els treballs per a la retirada de la passarel·la de l'estany d'Espeix. El Consell de l'Illa va ordenar paralitzar l'obra per l'alt impacte visual que representa en una zona protegida. Avui són molts els veïns i els curiosos que no s'han volgut perdre el que ja és la imatge del dia. És una crònica del nostre company Gonzalo Polo. Aquesta és la passarel·la que connecta els pantalans flotants amb la riba. Una estructura que ha generat molta polèmica formentera per l'impacte ambiental que pot causar en un entorn protegit com aquest. L'obra ha quedat paralitzada i dilluns que ve començaran els treballs per a desinstal·lar-la és el tema del dia a Formentera, la passerella que forma part del projecte de regulació del Stein de Space. Lo vi en las noticias, no sabía que era en esta part exactamente i nada, i com estemos per aquí cerca lo hemos visto i nos hemos acercado a verlo. Moltes persones s'han acostat al punt on està instalada per a contemplarla en directe i fer-li fotos. Ja des del principi no acabava de comprendre, no, no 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 que pintaven aquestes mega de formigó que, que, que han muntat aquí. Són les reaccions dels veïns a peu de passarel·la. M'apareix un desastre, m'apareix que està a un lloc que no toca, que és a passarel·la, i vamos, la meva opinió és que és que no hauria que ser així. Però jo diria que hauria que ser com els pantalans, qui una miqueta més alt, però fet de fusta i a, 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 pràcticament arran d'aigua. La passarel·la que va a ser instal·lada a Ir va a rebre les crítiques de l'oposició que reclama la paralització de les obres. Una vegada retirada, el Consell de Lilla avaluarà l'altura la mínima que ha de tenir i l'impacte que pot causar en aquest entorn.